Conclusió que no voldria que l'aprenguéssiu com a massa pessimista, però jo ho veig així i per tant ho he d'explicar així. El procés que hi ha hagut des de l'any 2000 fins al 2008, el procés que hi ha hagut des de l'any 2000 fins al 2008, permet dir amb tota seguretat que l'objectiu de Lisboa, que es va fixar l'any 2000, és impossible que s'aconsegueixi anar a la Unió Europea en el seu moment. Aquell brindis al sol que van fer els caps de govern dels 15 països de la comunitat, de dir l'any 2010 haurem passat per davant en mitja d'altres àrees econòmiques, els Estats Units, el Japó, estem molt lluny. S'han escurçat les diferències, però s'han escurçat no significativament. No significativament. Segon, un altre objectiu, que aquest ja no era europeu sinó que era espanyol, de dir l'any 2010 haurem passat per sobre de la mitja europea, perquè estàvem al primer quadre entre els que creixien més, així, no fixar com a objectiu passar l'any 2010 de la mitja europea,